s'han entregat els Premis e-Talentum a la ciutat de Sabadell. Els premis reconeixen a les empreses amb millors polítiques de gestió i promoció del capital humà en 3 categories segons nombre de treballadors. Els guanyadors de cada categoria han estat escollits mitjançant votació de persones que viuen i treballen a la ciutat i rodalies. Addicionalment, es va fer entrega d'un premi d'honor a la trajectòria professional. Aquest guardó va ser decidit pel comitè d'experts format per e-Talentum i institucions locals. Els Premis e-Talentum aspiren a convertir-se en un referent a l'hora d'identificar i visibilitzar a les empreses de tot el territori amb les millors pràctiques en matèria de benestar laboral.